Hola, bon dia a tothom. Consellera, conseller, secretari, directora, personalitats, amics, amigues, benvinguts, benvingudes a l'INEF, a l'Institut Nacional d'Educació Física de Catalunya. És un gran plaer rebre-us aquí i crec que té molt i molt sentit que aquestes jornades se celebrin precisament aquí. És una de les cases de l'esport de Catalunya i m'atreviria a dir que el bressol de la formació de les professionals de l'activitat física i l'esport i, per tant, de les persones encarregades de fer el que avui, entre altres coses, tractem aquí, no? De transferir a la societat el que aquí generem. Perquè els nostres tres pilars o els nostres tres sentits d'existència són aquests, la formació, la generació de coneixement a través de la recerca i, finalment, la transferència d'aquest coneixement a la societat que ens envolta. Totes tres són un triangle que cap dels tres vèrtexs té sentit sense l'altre, però al final el resultat és aquest, no? Aquesta transferència que pugui generar transformació social. I això tractem avui, per tant, molt i molt contents de que hagueu escollit aquesta casa doncs, per celebrar les jornades. Per tant, benvinguts, benvingudes i gaudiu-la molt. Passo la paraula a la consellera. Gràcies per ser-hi també. Bon dia a tothom. Moltes gràcies, director. És un plaer ser avui aquí a l'INEF. Directora, bon dia. Conseller Romeva, què tal? Directora de Lledoners i altres membres del medi penitenciari. Bon dia a tothom. Realment moltes gràcies per també permetre'ns fer-ho aquí. És un honor i un orgull ser en aquest palau de l'educació física de Catalunya, del nostre país, una de les autèntiques estructures que ens fan sentir orgullosos de la feina que s'hi fa i, com bé deies, d'aquesta transferència de coneixement que al final, si bona part té sentit del que es fa a les universitats i a les escoles de negocis, és aquesta transferència perquè reverteixi en benefici de la societat en què tots estem compromesos en la seva millora. Per tant, l'INEF és un exemple també en això. Moltes gràcies. Gràcies també al CEFGE, al Centre d'Estudis de Formació del Departament de Justícia, per fer viable i visible aquest espai de treball col·laboratiu que ens permet avui un intercanvi d'experiències del tot indispensables per la millora de la tasca diària i més encara amb un ambient tan sensible i tan important com és el medi penitenciari. I gràcies sobretot al col·lectiu de les persones tècniques esportives per la vostra empenta, pel vostre compromís, per la motivació, per millorar la qualitat de vida de les persones internes a través precisament de la imprescindible activitat física de l'esport i fer-ho sobretot amb dedicació, però sobretot amb empatia i també amb rigor científic. En definitiva, moltes gràcies. Com a consellera, us en dono humilment les gràcies a tots els implicats en aquesta jornada per facilitar que una vegada més aquests professionals de l'esport pugueu participar en aquesta dinàmica de compartir coneixement per millorar la pràctica dels professionals a l'interior dels centres penitenciaris. Un repte que no és menor i que, per tant, us encoratgem a abordar des de la màxima afició possible, no? Aquesta és una jornada que ens serveix, que us servirà per compartir experiències, encarar reptes de futur en un escenari que, sens dubte, també serà complicat, que és aquest escenari postpandèmia o gairebé postpandèmia, i que també ens ha de servir per fer una reflexió que vagi més enllà de l'esport com a eina lúdica o com a eina recreativa. Perquè l'esport és sobretot també, i en l'espai on vosaltres us dediqueu professionalment, una eina de canvi, una eina que pot donar oportunitats i sobretot de creixement personal per a la persona privada de llibertat. Per tant, penseu que moltes vegades esteu donant una oportunitat, una segona oportunitat de fer esport a persones que ni tan sols han tingut la seva primera oportunitat. Per tant, posar en valor aquesta tasca. Des del març del 20, que heu viscut una situació, com us dèiem, amb la irrupció de la pandèmia de la Covid-19, segurament en moltes ocasions heu vist perjudicada la vostra activitat perquè no s'ha pogut desenvolupar de la manera que l'havíeu vingut fent doncs, fins aquell moment, no? Fins al moment que ens va arribar aquesta pandèmia desconeguda i que no sabíem com entomar i que, doncs, lògicament, ha despertat angoixes, ha despertat pors, ha despertat doncs, mancances, també, sobretot, dins del sistema penitenciari, no? Per tant, és en un moment en què més important per tots se'ns ha presentat poder sortir i a moure'ns, a fer activitat, als centres penitenciaris ha estat especialment complicada la seva gestió. I vosaltres us hi heu hagut d'adaptar, hi heu hagut de fer front i, per tant, heu hagut d'anar superant les adversitats que us heu anat trobant. Sembla que estem deixant enrere aquesta pandèmia, sembla, no? O que almenys cap aquí anem. I ara és un bon moment, potser també, per fer una parada, per reflexionar
i per veure com les diferents metodologies que ens hem vist obligats a implementar, en aquest cas en el vostre espai esportiu, doncs es poden mantenir o es poden millorar, o quins recursos i estratègies hem d'emprar per millorar aquesta tasca nostra. Al final hem sentit tots a dir que a la pandèmia doncs, ens ha fet molt present el teletreball, no? I és una eina que mantindrem i que seguirem desenvolupant, una cosa que ens veia, la veia molt, molt, molt lluny i molt complicada. Segur que també en el vostre dia a dia hi ha hagut millores que potser arran de la pandèmia us ha permès explorar. Valdrà la pena saber si veure si aquestes millores es poden seguir implementant o si val la pena canviar-les o tornar allò que estàveu fent fins ara, no? Per tant, enhorabona per la feina que feu, perquè l'activitat esportiva a la presó, més enllà de facilitar, com us deia, no, una gestió saludable del temps lliure, pot i ha de servir per configurar també una adquisició d'hàbits i d'habilitats socials per a les persones que volem en llibertat i quan siguin en llibertat siguin competents per seguir-les desenvolupant. Per tant, gràcies a l'activitat esportiva, el que vosaltres feu cada dia, la població interna aprèn entre moltes altres coses a acceptar regles de joc, a vegades a treballar en equip, a superar adversitats, a millorar físicament, a vegades a implementar una dieta diferent o a vegades plantejar-se com s'ha de relacionar per poder motivar un company determinat per un determinat moment. Per tant, promou valors, aquesta feina que feu, relacionats amb la salut, òbviament, però també amb el propi coneixement, amb la higiene, amb l'alimentació i molts valors que ja us dic que hi ha hagut persones que no han tingut ni tan sols una primera oportunitat per poder descobrir, no? Des del departament estem al costat de la vostra feina i volem seguir promovent-la i ajudant-la. Tenim un repte important que és incrementar el nombre de practicants a dins la pròpia presó, a dins dels propis centres. Només un 40% dels interns i internes practiquen esport, per no parlar de les circumstàncies especials en què es troben les dones internes. Elles també, en l'espai de l'esport a les presons, també a dins de les presons en general, són o estan en desigualtat de condicions. Hem de continuar fent recerca. Per aquí, elements com l'INEF, com aquesta estructura important dins de l'Estat, ens pot ajudar dins l'Estat, no? Dins de Catalunya, el que volem estar, diguéssim. No? Hem de continuar col·laborant, per tant, amb vosaltres per millorar també els equipaments i les instal·lacions esportives, perquè hem vist que hi ha moltes instal·lacions que estan molt precàries i hem d'aconseguir doncs, posar-les també... Unes estan molt bé, n'hi ha que estan molt bé, però n'hi ha que no ho estan tant. Sobretot en centres educatius, en centres de joves. Allà no els tenim amb tan bones condicions com els tenim alguns dels centres d'adults. I val a dir, per tant, que l'activitat física només per ella mateixa no és una vareta màgica. Fent esport no ho solucionarem tot. Com en tot, qui facilita l'èxit, la implementació, la persistència, el que la gent no es desmotivi, sou vosaltres, les persones que us hi dediqueu, les persones que feu costat a les persones internes. Per tant, encoratjar-vos a seguir fent aquestes trobades que serviran per millorar, sens dubte, el vostre dia a dia, agrair-vos el vostre compromís i posar-vos a disposició com a departament per seguir millorant en aquesta bona feina que feu a l'interior de les presons. Tenim, conseller Romeva, pendent una trobada que ens heu d'explicar una feina que heu fet també de recerca i com podem revertir-la en l'àmbit de les presons. Per tant, teniu el compromís d'aquesta conselleria, del centre de formació i tot el departament de rehabilitació per poder-ho millorar i seguir implementant. I moltes gràcies a tots vosaltres. Bon dia.